Vale, benvinguts tots a esta sessió de rendició de comptes de l'equip local de Silla. És algo que ja vam fer l'any passat, ho tornem a fer enguany. Estaria bé agarrar l'acostum de fer-ho d'una forma més periòdica inclús, i que el veïnat vaig assumint que el govern està sempre de cara al veïnat, disposat a rendir comptes de qualsevol cosa que vingui a exposar-se, i cara a cara, en la immediatesa que això suposa. I bueno, així tenim a tot l'equip de govern, està Felipe Iborra, el regidor de bueno, diverses coses, esports, interior. Està Melero, el regidor de promoció econòmica, parcs i jardins, i m'olvida alguna cosa més, mercats i què sé jo. Està també Raquel Sánchez, regidora d'educació, infantesa, adolescència, igualtat i normalització lingüística. Està Ivan Cuenca, el regidor d'Hisenda, economia. Està el senyor alcalde, Vicent Saragossà. Està Valentín Mateos, regidor d'Urbanisme i de Cultura i Memòria Històrica. Està Trini Martínez, regidora de Serveis Socials. I està Josefina Zaragoza, regidora de Festes. I jo, Salvador Mestre, regidor de Transparència, Comunitat i Participació. Benvinguts a tots. El format va ser idealment basat en preguntes de tots vosaltres. En la medida en què no n'hi ha que em preguntes, farem una exposició, cadascun dels regidors, breu, molt breu, per favor, al voltant de 3 minuts, que siga molt sintètic, de què és el que s'ha fet en l'últim any, les coses que més importants que cada regidoria té damunt de la taula, i en els carrers, i en les institucions, i desplegant. I res més, anem a començar. Jo moderaré, si en algun moment talla algú que no s'ho prenga personalment, espero donar-li agilitat a la cosa. Li dono la paraula a l'alcalde perquè faci una xicoteta introducció i després de la introducció de l'alcalde que li doni un time més institucional a la cosa, comencem. Molt bona vesprada. Conforme ha dit el company Salva Mestre, fa un any crec aproximadament que ens vam reunir els mateixos que estem així, exactament igual, per a donar comptes o per a respondre a tots els veïns i veïnes que estigueren, l'altra vegada ho farem a la Càmera Local Agrària, avui ho fem així perquè tenim més suport informàtic, i per a donar un tall institucional, el que sí que m'agradaria a mi, Salva, és, més que res, jo crec que el millor és menys parlar nosaltres i més respondre als veïns, no? Seria el seu. Per tant, el que jo puc fer, a lo millor, El que sí que m'agradaria dir és algo que me pregunta molta gent i que ja ha passat un any i mig i que sí que es pot respondre ja en total seguretat, i és que com mos duguem quatre partits polítics. És una resposta que m'agradaria a mi fer, és una pregunta, no? Que és com si jo estigués ahí sentat, però jo estic així i la faig. I és important perquè estem així sentats i cada un va donar gestió, va parlar de la seva gestió, però el que no vull és que el poble es pense que això són departaments estancs, sinó que som un equip, en què tot el que se planteja en totes les reunions i se'n força en convicció perquè se consensua tot, se parla, se dialoga, i no n'hi ha, i el que sí que és un orgull, i de veres vos ho dic com a alcalde, i a lo millor per dir d'alguna forma el que coordina, i punto, perquè l'únic que faig és coordinar les reunions, cada un ja és prou solvent des de la seva regidoria per a dur-la ell mateixa. El que sí que estic orgullós és que en un any i quatre mesos, vull que sàpiga el poble de Silla, és que no s'ha fet ni una sols votació, ni una sols votació, és a dir, no ha hagut damunt de la taula una pregunta o una moció o una decisió, i mira que hi ha decisions importants al voltant de tot un any, i més en política, pues vull que el poble sàpiga, i és molt important, i volia dir-ho, que no s'ha fet ninguna votació. A més de que els nou que estem així, els mateixos, d'ací no n'hi ha partit polític en què en tinga més, que en tinga, per exemple, el PSOE 5, o que un altre en tinga uno, així, tota opinió val el mateix, exactament igual. No obstant això, no han hagut de ficar mai en valor si un partit té més poder que un altre, perquè no fa falta ni farà falta tampoc. Això és una cosa molt important, i disculpa que hagi empleat un parell de minuts en explicar això, perquè és algo que molta gent pregunta. I escolta, pues mos duguem de categoria, les coses ixen en convicció, els deberes que ixen un poquet, no és del decretazo famós, que jo mal sé un dia i dic vaig a contratar a tres persones i que no tinc ningú que explicar-li-ho, pues les contratem i ja està, no són aixina. Les coses són molt més complicades, però al final quan ixen en força. Val? Pues bé, jo sóc l'alcalde, sóc Vicent Saragossà, el primer que pren la paraula, a més de, per dir-ho d'alguna manera, coordinar o programar les reunions que fem, tinc una regidoria que és de recursos humans,
una regidoria prou complicada, no lluís res i sa regidoria, però du molta faena, perquè és organitzar a 200 persones que n'hi ha en la casa, i entonces, ixa és una de les regidories que duc, i vaig entrar filosòficament, no anem a entrar en tots els canvis que han hagut, pues des de que hem entrat nosaltres, el que sí que puc dir a tots els veïns del poble és que en ixa regidoria, tota plaça o tot company que se n'ha anat, això se diu comissió especial, comissió de servei, que se'n van a tres ajuntaments a treballar, o bé el que s'ha jubilat, no s'ha, l'únic que han fet ha sigut reorganitzar, optimitzar els recursos que tenim internament i ocupar aquesta plaça. Per tant, no han contratat a ningú per ixe, en aquest lloc. En el que ens hem ahorrat en aquest any 260.000 euros. Vam fer l'altre dia una nota de premsa, se va dir públicament en el plenari i ara ho dic així, en esta, per dir d'alguna manera, en aquesta roda de premsa. 260.000 euros, però també en aquest any el que s'ha fet ha sigut dignificar per part d'aquest govern a tot aquell treballador que no arribava a 1.000 euros, que encara que vos parega mentira, en l'Ajuntament hi havia treballador que no arribava a cobrar 1.000 euros. Nosaltres creguem que 1.000 euros, pues, escolta, no és res de l'altre món, però que menys que cobrar 1.000 euros i dur a casa 1.000 euros després d'estar tot el dia treballant. I entonces el que han fet ha sigut a 15 treballadors que estaven cobrant per baix del 1.000 euros alguns d'ells i altres que estaven fent tasques que no és que responia, pues, donar-los el que es correspon. Al fi i al cap, en síntesis, el que són 60.000 i n'han gastat 24.000. Hem ahorrat 260.000 euros fent una bona gestió, optimitzant els recursos que tenim i dignificant els treballadors, hem gastat 24.000. Al final un saldo positiu de 220.000 en aquest departament. I torno a repetir, no és el regidor de recursos humans el que ahorra això, és tot l'equip, perquè els treballadors no són de recursos humans, els treballadors ni d'alcaldia, els treballadors són de tota aquesta gent que està així al voltant. És a dir, són treballadors d'ells i ells han sabut canviar-los per un altre i optimitzar el que és la seva gestió. Respecte a l'altre servei que duc jo, és el tema del cementeri, no anem a entrar a parlar ahir, sinó que este any se va fer una inversió d'uns 50.000 euros aproximadament de recursos propis perquè uns nichos han caigut i es té que fer, d'acord? Més una altra inversió que vindrà de Diputació, de Conselleria, per voltant crec que són de 130 i pico mil euros, per a modificar i per a sanejar tots els lo que és els complements que del cementeri, pot ser els bancs, els arbres, els camins, tot això ho paga Conselleria i són 130.000 euros, sumat als 51.000, doncs hi haurà una inversió en guany de 180.000 euros. Ahir poc faig jo de veres, això és més cosa de gestió de l'administració. I després un altre servei que sí que duc és el servei d'empleo i contratació, junt al regidor Josep Melero, que és el tema de formació. És a dir, duguem un departament d'ADES conjuntament, ho parlem ell i jo, i al final ell du el meu, jo duc el d'ell, i jo crec que este, si és un logro o si s'ha aconseguit algo, és pues, per això, el treball que fem en conjunt. I sí que voldria detallar, ja que està mirant el poble, molta gent pregunta per el tema d'empleo no és una competència directa de l'Ajuntament, dels ajuntaments, el tema d'empleo és una competència totalment estatal. No obstant això, aquest Ajuntament, en molt d'esforç, el que ha fet aquest govern és ficar 125.000 euros aquest any i duen contratades 36 persones ja en una bolsa d'emergència social i, a més, des de Conselleria hem aconseguit, torno a repetir, una iniciativa social per a parats de llarga duració, entraran 13 persones al voltant del mes que ve, més 10 persones més, una iniciativa social per a jovens en carrera, entraran 10 persones més durant 6 mesos. També hem aconseguit, i tot el que vos estic parlant és per a aquest any, podreu dir, ostres, pues falten 2 mesos, efectivament, falten 2 mesos, i en aquests 2 mesos entraran al voltant d'unes 55 o 60 persones que falten. El voltant de diners que se van a invertir en silla per a empleo, torna a repetir, no és competència local, és d'uns 850.000 euros, li deixaré la formació per a que l'expliqui el meu company Josep Melero, que seran 30 persones més que entraran, però la suma total que Silla es porta, Silla du de Conselleria i de Diputació, és de 750.000 euros que ens duguem així per a donar treball a la gent del nostre poble que tanta falta li fa i 125.000 euros que fiquem nosaltres de nostra butxaca per a un pla d'emergència social. Pues això és el que volia dir,
Una altra cosa també, i en això acaba, i disculpeu companys, però ja ho he dit, és molt, si tenim que fer tota la gestió, això és més que res la filosofia, és també nosaltres també vam pensar que els governs que n'hi havia anteriorment, i n'hi havia inclús que havien contratat a gent, és a dir, Diputació, perquè vos feu una idea, Diputació te diu, jo a vostè li dono 130.000 euros i vostè faig el que vulgui. Entonces, tu en aquests 130.000 euros tu pots contratar a 30 persones, a 50 o a 200. Com a 200? Vostè la contrata una hora al dia, com s'ha fet així en aquest ajuntament, en el govern anterior, durant 5 dies, són, vens el divendres, treballes 5 hores i ja tens un parat menys en l'administració. Nosaltres creiem que això no és correcte. Entonces nosaltres vam parlar dels companys i torna a repetir lo de la paraula dignificar a la persona, al treballador i el que és cobrar un bon salari, i varen dir que tot treballador d'esta casa tindria que treballar en aquest ajuntament, tindria que treballar 8 hores i no cobrar menys de 1.000 euros. I efectivament és el que han fet, ja duguem estos 125.000 euros d'emergència social, són els primers treballadors que han treballat 2 mesos, jornada completa, guanyant un jornal de 1.050 euros cada un, quan tantes s'enduien a casa 450 euros, i jo em penso que això és una barbaritat. Ningú pot passar una casa per 450 euros. Per tant, preferís que... Jo tenia un jefe antes que diu, prefiero que seamos pocos y bien pagados que muchos y mal pagados. Moltes gràcies a tots, estic oberta a les vostres preguntes, quan els meus companys acaben. Li dono la paraula al moderador. Moltes gràcies. Si algú té una pregunta, ja comencem per ahir, en realitat. Vull dir, si sorgís en qualsevol moment, feu la pregunta, perquè l'important més que res és respondre a possibles dubtes que pugueu tindre. Sí? Vale? Sí? Y en lo que siga residuos, de recollida de residuos, en Tengut, pues bueno, pues tenim paper, cartó, textils, vidre, hem aportat 65 contenedors per a recollir 156.500 quilos de vidre, i bueno, hem fet una... Tenim així un... Bueno, si començara a dir el resum de tot el servici que hem fet en mediambiental, estaríem pues, un bon rato. De lo que és en l'esport, pues, bueno, pues, l'activitat de l'esport ha sigut pues, com l'any passat. Hem seguit la línia d'estar donant, fent, executant el que són proves esportives. Hem estat al costat dels clubs esportius donant suport, i en aquests moments estem... pues mirant un poc a veure per a l'any que ve si podem innovar nous events esportius, ja que pues tenim demanat ajudes i podria ser que seria positiu. Moltes gràcies. Sí que vaig demanar que s'apropeu molt el micro, perquè este és l'únic que entra per la gravació, ¿vale? I a més se sent poquet, entonces hem d'apropar-se. Molt bé, bona nit i moltes gràcies als veïns i veïnes que heu tingut el gust de vindre a veure el que tenim que contar-vos. A mi sí que m'agradaria veure més personal, perquè donem l'oportunitat d'exposar la nostra gestió i després acaba guanyant Donald Trump i ens pregunten per què. Però bueno, això és el que n'hi ha. Des de la regidoria, de les regidories que porte, pues començaré probablement per la... A veure, per Parcs i Jardins. Parcs i Jardins, pues, és una regidoria que porta la contrata de jardineria del poble i que el que fa és solventar, pues, diguem, el manteniment dels jardins en el dia a dia, la poda i totes aquelles coses que puguen passar durant l'any que no estan previstes. Dir-vos que tenim una contrata, pues, per a la quantitat de gent que són, que quan la contem per ahir no s'ho creuen. Una contrata que ens costa 121.000 euros per a 20.000 persones, quan lo normal per ahí són contrates del doble de diners per als mateixos jardins i les mateixes persones, per a que us feu una idea de l'esforç que suposa per a la contrata i l'esforç que suposa també per a l'Ajuntament des del punt de vista econòmic poder aguantar tota la jardineria del poble amb aquests diners, no? Som conscients de que li fa falta pues, un meneo al tema jardineria del poble des d'un punt de vista estètic i des d'un punt de vista de renovació i ampliació de lo que són les zones verdes i arbres al llarg i ample de la ciutat. Però bueno, s'esperarem a que les condicions econòmiques siguin més favorables i ficar
aquesta consciència que tenim en marxa des del punt de vista pràctic. Per el que feia el tema de la promoció econòmica, en promoció econòmica pues, col·laborem intensament en l'Associació d'Empresaris de Silla, col·laborem en les campanyes de promoció del comerç local, pues, per exemple les campanyes que fan ara per Nadal o les campanyes per Sant Valentí o les campanyes de rebaixes. Nosaltres col·laborem activament en ells, fem cas a el que ens diuen, perquè al fi i al cap són ells els que tenen que treure-li profit a aquests diners públics que nosaltres posem a les seves subvencions que arriben des de la Conselleria d'Economia Sostenible i Comerç. Per una altra banda, dir-vos que enguany hem fet un esforç extra homologant una aula, i direu, què és això d'homologar una aula? Bueno, pues, el Servef, el Servei Valencià d'Empleo i Formació, ofereix un seguit de cursos remunerats, però demana que tingués una sèrie de característiques en les aules que ofereixes per a poder optar a aquestes subvencions. En el nostre cas, havíem demanat, per exemple, agricultura ecològica, electricitat electrònica, jardineria i assistència domiciliària. De les quatre, en vam aconseguir tres, que són les tres primeres que he dit, i es va quedar fora assistència domiciliària. Varen tindre que homologar l'aula d'electricitat electrònica en un espai que era de l'Ajuntament i que des de que feren l'edifici havia estat buit, com és el primer pis d'on es troba l'oficina del Servef en el Parc de Sant Roc, i dalt en eixa aula que l'hem habilitat, pues, se podrà a partir d'ara formar a 10 persones en l'especialitat d'electricitat i electrònica durant un any amb una remuneració del salari mínim interprofessional i que obtindran un certificat de professionalitat homologat per l'Estat espanyol, per el CEPE, que els permet anar a les empreses i mostrar que tenen les capacitats oportunes per al treball que se demanda. Exactament el mateix. En agricultura ecològica, que som el primer municipi del País Valencià que ha optès el curs, no n'hi havia cap altre que tinguera aula homologada i la capacitat, per, en aquest cas, de tindre sorts socials, el banc de terres del que parlem, els sorts socials, per a fer les pràctiques oportunes, i això se farà en el centre de formació on està l'escola pública d'adults, i exactament igual el de jardineria. El de jardineria és un històric d'este poble, és un sector que cada vegada té més eixida, n'hi ha molts jardins, n'hi ha moltes unifamiliars, n'hi ha moltes urbanitzacions, i encara que no ho es parega, pues, n'hi ha molta gent que cada vegada més se dedica a cuidar jardins, perquè cuidar jardins, el que té un xalet o té una casa, sap el que comporta o els diners que t'has de gastar. No? Bueno, pues, també el fem en l'escola pública d'adults, la formació en jardineria, també amb el títol homologat, que permetrà a aquestes persones després poder incorporar-se a una empresa amb la titulació oportuna. Ja duc 5 minuts? Ah, pues encara no has començat en les obres, tio. Ara quan comença veuràs. Bueno, el cas, que 30 persones s'incorporaran, que l'any que ve intentarem homologar l'aula d'atenció domiciliària, i com que m'està posant pressa Salva, pues, contar-vos una cosa que és prou evident, les obres en este poble. Jo sóc plenament conscient de que des d'aquesta regidoria s'assumeix al poble un estrès significatiu. Un estrès significatiu que considere que hem de passar, perquè és necessari. Necessari perquè les obres de pluvials portaven 6 anys parades i era una vergonya que continuàrem així. I això és una obra que ha causat estrès en el poble perquè ha actuat en 3 punts distints a la vegada, plaça d'Espanya, Avinguda d'Alacant, Hort del Satisfet, i que ha causat pues, totes les molèsties que hi ha en el món i alguna altra que més que segurament a mi no se m'acudís i que algun veí pues, hauran recordat este any a molt de mi. No? M'hauran nomenat més d'una vegada. S'hem ajuntat l'obra de la plaça del poble, que també suposa pues, una molèstia significativa en la mesura que estem parlant del centre neuràlgic, de la vida social, política i d'oci del nostre poble. I bueno, pues, jo crec que enguany acabarem i podreu gaudir d'aixes obres. No? Tenim en marxa la biblioteca, acabem de licitar el multifuncional,
per primera vegada des de l'any 2000, si no recorde, este ajuntament se fa l'ànimo d'acabar el projecte del multifuncional per a les associacions i veïns i veïnes d'este poble, per a que tinguin un local digne on poder fer els seus esdeveniments, exactament igual que la biblioteca, el centre juvenil, que se n'eixirem del baix ixe que tenim allí històric i que, bueno, jo crec que és hora de que els joves d'este poble compten amb un local digne, que estarà en el centre cívic que està fet dins del parc de l'Alteró. I per l'any que ve, pues, n'hi ha més coses, n'hi tenim més en cartera. Tindrem que acondicionar tota la façana que va des de la piscina fins a la nau jove, atès que n'hi ha tres infraestructures d'ús públic, d'alt ús públic, i que aquella banda d'allà, pues, li fa falta regenerar-la i urbanitzar-la com Déu mana perquè la gent pugui anar i vindre, exactament igual que aparcar, biblioteca, nau jove i piscina municipal. N'hi haurà que fer un esforç, a que sí, Ivan, per acabar això, veus? Ivan me dona la raó. I una demanda d'un veí que sempre ens ha recordat i que tenim ben present i que probablement l'any que ve abordarem, que és la zona que n'hi ha davant de la zona de Jacinto Benavente, avinguda Alacant, per a que ho entenga tot el món, on està el bar-restaurant Palmer i tot allò, pues bueno, perquè està en un estat molt lamentable, fa molts anys que allò se va abordar, n'hi ha una part que és nova i aquesta part és molt vella, és un conflicte per a vianants i trànsit permanent, i n'hi haurà que abordar-la, pues, en este any vinent. I ja no em dóna temps de més, si voleu després preguntar-me, jo, hi ha més coses que us puc contar. Gràcies. Sí, que abans de passar, ja que han parlat, per exemple, el de mig ambient, i una de les preguntes que volia comentar jo, crec que correspon a la teua àrea, i és la de que crec que en el mes de juny, juliol, vareu aprovar lo dels contenidors per a les, estos contenidors que s'obrin per a les persones majors, i no tan majors, però que no tenim tanta força, i no sé això com ho portareu de, pues no sé, quan s'estropea un o poder-lo reposar i com ho teniu en previsió. I després un altre tema que també crec que no sé si és de mig ambient, parcs, jardins, perquè està així un poc liat, és el tema, entre cometes, pues, de papereres, de neteja. Les papereres jo crec que en el poble pues, brillen per la seva ausència, que bueno, n'hi ha però molt poques, perquè inclús en el carrer València a l'altura de Marineta n'hi havia una i ara ja no està. I crec que si els xavals els fa estudis en el col·legi i després no tenen on tirar els papers, nosaltres portem els bolsos, sempre els plens dels papers, de la propaganda, de lo que siga, pues, sé que són xicotetes coses, però crec que és un poquet de sensibilitat a l'hora de que no és una gran inversió, i a lo millor la gent no ho veu, però... Espera, claro. És una pregunta més per a l'àrea d'urbanisme. Fa la pregunta Andrés abans si contestes o contestes i després la... La pregunta és també de lo mateix? Pues mira, yo, tal y como dice Rafi, quería preguntaros precisamente por eso. Es decir, una, los criterios de ubicación de los distintos contenedores en el municipio... rogaros que en alguna página del ayuntamiento estén puestos la ubicación donde haya y efectivamente si alguno se estropea o lo que sea que se reponga, porque claro, uno de los defectos que sigue teniendo este pueblo es la suciedad que hay de cosas que se tiran a la calle, pero es que cuando sales de casa y quieres tirar algún residuo sólido, pues yo recuerdo un alcalde que decía, andáramos 200 metros, yo me ando 300 para tirar el plástico y alguna cosa más. Entonces, saber por lo menos qué criterios son los que se gastan y rogaros desde luego que en los sitios, a través de la ubicación en un mapa y tal, que lo hagáis público, sepamos dónde están ubicados. Muchas gracias, Andrés. La pregunta en realidad es para la regidora de urbanismo de Valentín y cuando responda seguirá la regidora Raquel.
contesto rápido. El tema con el que nosotros encontramos cuando asumimos la responsabilidad por parte de Urbanismo e Infraestructuras referido a la empresa de limpieza es un tema bastante importante porque es una de las veces donde se puede demostrar la diferencia que hay cuando el servicio lo gestionas tú directamente, de manera directa, a través de una empresa pública o bien a través del ayuntamiento, donde tus decisiones son inmediatas, o cuando realmente es un servicio que se ha licitado y te encuentras con una interpretación que hace el ayuntamiento y otra interpretación bien distinta que hace la empresa. Y en ese sentido llevamos más de un año discutiendo. Esperamos poder llegar a un punto de encuentro, porque es todavía más gravoso la situación en la cual nos encontramos. Es decir, nosotros cuando asumimos el servicio empezamos a estudiar principalmente los pliegos y las condiciones contractuales en las cuales fue adjudicada, nos encontramos que la empresa tenía una obligación de hacer una renovación completa de toda la flota conforme fuese adjudicada, ¿vale?, por parte del contrato, y eso la empresa en ningún momento lo ha cumplido. ¿Vale? Y eso supone, a lo mejor para la empresa, se está haciendo una valoración en torno a un ahorro de en torno a 200 o 250.000 euros. La empresa tiene toda una serie de mejoras en cuanto a dotación, en cuanto a papeleras y todo el tema de prestación de servicio, como renovación de contenedores o reposición de contenedores de forma anual, y eso a fecha de hoy tampoco se ha producido. Entonces, en esa situación, pues nos planteamos realmente qué alternativas son las que podíamos tener, ¿no? También es cierto, por ser justos y encuadrar en qué contexto se adjudica el servicio, hay que recordar que en ese momento el servicio se prestaba de una manera muy precaria por una empresa que se había adjudicado a una empresa mixta, o parte pública o parte privada. Bueno, era una empresa que realmente... estoy hablando de la anterior etapa de Baixauri, donde realmente había veces que había problemas para recoger la basura, y el gobierno anterior, en la situación en la que se encontraba, de manera muy precaria, se vio en la obligación de adjudicar un contrato. ¿Qué ocurre? Pues, bueno, me estoy extendiendo, voy a ser más corto. El contrato se adjudica casi que pidiéndole por favor a la empresa que venga a prestar el servicio. ¿Qué ocurre? Pues que al final la empresa... la manera en la que presta el servicio son la manera en la que a ella le interesa y es la manera que ella está interpretando el contrato. Nosotros en este momento, los pliegos, que era de alguna manera todo lo que por parte del ayuntamiento se entendía que tenía una obligación de poder ejercer, de la manera que se licitó, después de estar haciendo bastantes consultas e interpretaciones, se nos dice que prevalece principalmente la oferta y el estudio económico presentado por la empresa. Eso tiene unas consecuencias importantes. Desde el punto de vista que la empresa inicialmente inició el servicio con aproximadamente con 20, 21 personas, conforme se han ido jubilando, no se han ido reponiendo. Eso genera que al final, cuando tú tienes porque es un servicio que es... son habas contadas, es número de gente que tienes prestando el servicio, recogiendo o limpiando en las calles, más la propia recogida de basura, y cada vez que un puesto desaparece, que no tiene la obligación de reponer inicialmente, supone que es más superficie para limpiar con menos personal. Y eso nos está generando un problema. Esperamos, en la medida de lo posible, si puede ser de aquí a un mes y medio, dos meses, poder llegar a un punto de encuentro con la empresa, porque sabemos que hay un problema serio en la propia prestación. Entonces, estamos exigiéndoles que tiene que cumplir con la renovación de los contenedores. Hubo una moción que se presentó, a la que hacía referencia Rafi, donde sí que hay una voluntad por parte del ayuntamiento de ver de qué manera se pueden adaptar por lo menos los contenedores verdes de 1.100 litros para que sean fáciles por lo menos levantar la tapa. Eso, por parte de la empresa, nos está pidiendo unos incrementos. Entonces, vamos a ver de qué manera podemos, de alguna manera, recoger esa petición. Y luego, referida a la ubicación de los contenedores, la ubicación de los contenedores es un conflicto en todas las calles. Es decir, no se pueden, desde mi punto de vista, la mayoría de las veces no podemos ubicar físicamente que un contenedor quede fijo en un sitio, a no ser que sean grandes avenidas donde ese contenedor no genera interferencias en el propio vecino.
Entonces, la norma general es que teóricamente el contenedor cada X días debería irse moviéndose para que de una manera perjudicase a todos por igual. Eso se traduce en conflictos en calles, donde hay un contenedor que empieza un día al principio de la calle, en Carrer Fors, cruce con calle Valencia, y lo podemos encontrar a lo mejor al final en la avenida Alicante, pues en 3 o 4 días. Es difícil ubicar los contenedores. En la medida de lo posible hay sitios donde se han fijado que se han colocado con horquillas. Estoy hablando, por ejemplo, de la Plaza de la Señoría, donde el estacionamiento fijo es alterno y queda a la zona frontal de las viviendas, que no perjudica. Se ha intentado fijar. Todos aquellos que podamos percibir que se puede fijar el contenedor y no perjudica, pues buscaremos la manera de garantizar ese sitio. No, qué maravilla la claridad de la respuesta. El vecino que no quiera venir a tener respuestas así, se lo pierde, porque la explicación está muy bien. Seguime en la si no me preguntes, seguime en la rechazada de educación. Bona nit, soc Raquel Sánchez, soc regidora d'Educació i Igualtat, Infància, Adolescència i Joventut i Normalització Lingüística. Vaig a destacar projectes molt concrets de l'àrea d'educació en aquest exercici 2016. Podem estar ben satisfets i satisfetes de com ha funcionat el xarxa llibres. Xarxa llibres ha significat la major dotació que s'ha destinat, jo crec que la història de l'educació valenciana a materials didàctics. L'Ajuntament de Silla ha gestionat 232.245 euros per a poder crear aquests bancs de llibres. Aquests diners s'han pagat ja en una primera fase a les famílies, els 100 primers euros. Ara després Ivan ens explicarà quan pagarem la segona fase de 100 euros. En total, les famílies rebran fins a 200 euros i això ha possibilitat que les famílies, en acabar el curs, retornaren els llibres i se pogueren crear els bancs de llibres a les escoles. A més, com a valor a destacar, és que les famílies, les comunitats educatives, els equips docents i els equips directius han entès que el llibre és un material didàctic, que és un bé compartit i s'han introduït aquests valors de corresponsabilitat i de cooperació que han d'existir des de les escoles. I sobretot ha significat un gran estalvi per a les famílies que no han hagut de comprar el lot complet de llibres, sinó que l'han reutilitzat del curs anterior. El segon tema que destacaria de l'àrea d'educació seria l'aula de 2 anys que hem pogut estrenar aquest curs a l'escola de Sant Roc. Ha tingut una inversió de l'Ajuntament de 27.000 euros per a poder reformar i adequar l'espai. S'ha fet una inversió dirigida per l'oficina tècnica i supervisada durant tot l'estiu per a que estiguera a dia 8 de setembre en plenes condicions d'ús. I jo crec que és molt important perquè hem aconseguit ampliar l'oferta educativa del nostre poble, tindre 18 places escolars públiques i gratuïtes al 100% als 2 anys, per a xiquets i xiquetes de 2 anys. Si tinguerem que escolaritzar com a ajuntament a 18 xiquetes o xiquets de 2 anys, el cost que significaria a mitges per a l'Ajuntament i la Conselleria seria al voltant de 45.000 euros. Això és el que costa econòmicament escolaritzar en una escoleta homologada a 18 xiquets de 2 anys. Nosaltres aquesta inversió pràcticament la tenim amortitzada en 6 mesos d'aquest curs i aquestes places les anem a tindre currer a curs perquè el personal, el material didàctic, l'aporta a la Conselleria d'Educació. També m'agradaria destacar 2 accions educatives molt importants, que és l'aula d'educació compartida de l'Institut Enric Valor. És una aula que ve a ser una solució a l'abandonament escolar en l'ESO, que acull entre 8 i 14 alumnes que serien candidats al fracàs escolar o a l'abandonament, que presenten conductes disruptives i que s'està treballant de manera molt específica en un projecte que requereix de moltíssima implicació de claustre docents i d'uns monitors que treballen contractats per l'Ajuntament per anar introduint les matèries curriculars, les matemàtiques, les llengües a través de projectes concrets. Estos alumnes, la veritat és que durant aquest curs i ara que han encetat el curs nou, estan fent servei a la comunitat, és a dir,
aprenen matemàtiques, pues, restaurant o planificant un moble en palets, per exemple, que després pues, tracten de vendre-lo i destinar les seues finalitats pues, a altra gent. Estan intentant arreglar els patis de les escoles. Estan sempre aprenent per a poder aplicar els seus coneixements i donar un servei a la comunitat. I la veritat és que està sent molt, molt enriquidor. Està millorant la convivència dins del centre i també la convivència a nivell de municipi, perquè l'alumne que és absentista o que abandona, després el tenim en el carrer i això també acaba en el mobiliari urbà pues, deteriorat o n'hi ha una conflictivitat en el carrer que estem pal·liant i la veritat és que hem de donar les gràcies a la comunitat educativa de l'Enri Valor, però sobretot a la Fundació Ebro, que és on està l'empresa Arroz La Fallera, que està sufragant íntegrament aquest projecte. Jo per acabar el que seria l'àrea d'educació, jo vull destacar també que per primera vegada este curs 2016-2017, el Centre de Formació de Persones Adultes, la coneguda, més coneguda EPA, va certificar la ESO. Això ha sigut pues, fruit de moltes visites a conselleria, molta insistència, molta comunicació amb el Centre de Formació de Picassent, perquè som un aulari d'allí, i finalment hem aconseguit que el nostre poble certifique la ESO per a aquelles persones adultes que fins a aquest moment pues, tenien que anar-se'n a Picassent o tenien que anar-se'n a Catarroja per a poder obtindre la titulació de la ESO. En aquests moments n'hi ha 496 alumnes escolaritzats en els ensenyaments reglats, en el programa de llengües i també en els tallers d'arts, de pintura i manualitat. Jo crec que hem millorat en un any i quatre mesos, hem canviat l'oferta educativa de l'EPA i l'hem enriquit en anglès, en valencià, quatre nivells per a cada llengua i la veritat és que estem tractant de millorar tots els serveis educatius. També la regidoria d'educació pues, habitualment col·labora i està en contacte amb les associacions de mares i pares, amb tots els equips directius i també la competència pròpia d'una regidoria d'educació és l'escolarització dels xiquets i de les xiquetes. Sí, és que tinc moltes àrees i tinc moltes coses que dir. L'escolarització de les xiquetes i dels xiquets, un minut. Dos? Vale. L'escolarització de les xiquetes i dels xiquets i també, per altra banda, el controlar que tots els alumnes vagin a escola tots els dies. Per això també tenim els serveis del monitor despertador coordinat amb l'educador de carrer, que són els que coordinen aquest programa. Podria dir més, vaig a destacar en l'àmbit de la igualtat, en l'àrea d'igualtat, que hem aconseguit una subvenció de la Diputació de València per a posar en marxa el primer pla d'igualtat a nivell de l'estructura de personal de l'Ajuntament. Després vindrà el pla d'igualtat del municipi, on implicarem a totes les associacions. Esperem poder optar a aquesta ajuda l'any 2017. Jo crec que aquesta és una fita també històrica per al nostre poble, perquè a través d'aquest pla d'igualtat anem a introduir els criteris d'equitat dins de la plantilla municipal i crec que anem a anar avançant progressivament. També estem treballant el tema de la prevenció de la violència de gènere en els instituts a través de xerrades i d'un programa que anem a encetar en breu. I la veritat és que podria estendre perquè en l'àrea de joventut pues, no hem parat en tot l'any. Ja sabeu que estem en la xarxa Joves Net, que hem fet visites a l'Albufera, neteja de l'Albufera, els joves, passeig barca i bici, la Silla Fashion Week, el Connecta Jove, on tractem de formar i empoderar els nostres joves perquè també facin un aprenentatge servei en el seu temps lliure i alhora se puguen adquirir la competència digital necessària. I crec que estem fent un treball a nivell de les persones més joves i les persones en els xiquets i les xiquetes, tant educatiu com en el temps lliure. Jo podria dir més coses, però vaig a passar el micro a Ivan Cuenca, que és el regidor d'Hisenda. Gràcies, Raquel. Bona nit a tots. Bé, doncs ja m'han presentat, soc Ivan Cuenca, regidor d'Hisenda. Jo, en teoria, sóc el que més pront pot acabar, però sóc el que més parla amb tots els meus companys, no? I realment el que més satisfacció m'adona durant aquest període que hem compartit
les regidories i l'equip de govern és certificar que aquest govern funciona perquè en l'àrea que jo porto no hi ha cap fricció. És a dir, hem ja preparat el segon pressupost, l'equip de govern ja l'ha presentat a l'oposició, per tant, i per deferència, no anem a parlar del pressupost que va vindre perquè encara està en el forn, està mirant la gent de l'oposició i no crec que sigui ètic comentar quina és la proposta que hem fet fins que ja estigui més desenvolupada i que aquesta gent pugui fer les seves contrapropostes, però han sigut dues negociacions estupendes. És a dir, en el poc que pugui haver, se m'ha aclarit. I això és importantíssim. Com està la hisenda del poble? Bueno, pues, cal remuntar-se a quan entrarem, no? La situació que teníem no era bona, ho sabíem. Tampoc la tenia el Partit Popular quan va entrar, evidentment. Però la diferència és que nosaltres sí que coneixíem a el que entràvem i a el que anàvem a fer, no? O que disposàvem. Per tant, sempre han sigut objectius en la forma de treballar els diners públics, els diners dels veïns, per intentar sanejar una qüestió que porta molts anys lastrant la dinàmica d'aquest poble. Jo recordo que quan entraren tenien 2.750.000 euros en OPEs. OPEs, per simplificar molt, són factures en el calaix, ¿vale? Perquè sigui l'expressió més fàcil d'entendre, que venien de l'anterior i de l'anterior legislatura, de les quals 2.100.000 estaven sense pagar, sense abonar, és a dir, van comptar la caixa de l'Ajuntament. Tenien 2.200.000 euros de factures també sense pagar pel tema de que no tenien tesoreria, que l'Estat embargava la meitat de l'aportació i per tant això lastrava l'economia. Que una part molt important d'aquests 2.200.000 euros era a l'empresa Agricultors de la Vega, que és la que arreplega el fem i neteja el poble, 1.500.000, no? 1.700.000. Per tant, està ben dolguts en la gestió, en la forma de portar les coses i això pues, ha costat trencar aquesta dinàmica. En quina situació ens trobem ara? Mireu, el paper pressupost acaba les OPEs. És a dir, dels 2.750.000 euros que es trobarem, el proper pressupost acaba en aquesta figura, el qual és molt positiu, perquè tot el que tenim ja està net. Què ens falta per pagar? D'aquestes OPEs, 700.000 euros, és a dir, hem pagat 2 milions pràcticament. I dels 2.200.000 euros que faltava per pagar, a Agricultors de la Vega l'hem pagat 1 milió d'euros, li diguem només que un any, és a dir, en 14 mesos hem recuperat 15, i ara anem un any per darrere. Confiem en que acabi la legislatura quedant a la part en ells, seria la previsió òptima, no? I ens queden pagar 700.000 euros a altres empreses. Per tant, el nivell de tesoreria ha disminuït. Hem passat de pagar de 360 dies a pagar 180, és a dir, la meitat. Però és que estem 150 per damunt del període mitjà de pagament, i això és moltíssim encara. Per tant, no és una postura optimista, les coses s'estan fent bé, n'hi ha consciència, però encara estem molt lluny de l'objectiu final. Quan entraren teníem 9.600.000 euros de deutes en el banc, préstecs que estaven perfectament demanats i que bueno, pues, se van tornant en precisitat anual. Aquest equip de govern ha tornat 1.200.000 euros. Però també ha demanat un préstec de 360.000 euros per acabar les obres que començarem en el PIB i altres històries que anem pel mig que creguem que era necessari acabar. Per què ho demanarem? Molt senzill. Tinguem un remanent positiu de tesoreria l'any passat d'un milió d'euros. El gastarem per a cobrir OPEs. El pròxim any hi haurà un remanent possiblement també alt. Montoro ens diu que aquest remanent, si no el gastem en tornar-li-lo als bancs, estem incomplint. Per tant, quina és la trampa? Jo te tornaré al banc aquest remanent, però a la vegada te demano un préstec per a fer inversions en aquest poble. Perquè la filosofia d'aquest govern no és per mirar al banc. Al banc li paguen els diners corresponents cada vegada que tenen que li quedar un préstec. Però el que no m'ha fet pagar-li més diners perquè no paguem als proveedors en temps i forma. I aquesta dinàmica va durar tota la legislatura. Però també s'han compromès a que tots els préstecs que es demanen en aquesta legislatura per estic de govern se tornaran. I aquest préstec de 360.000 euros possiblement el 2010 se torni. És l'objectiu. Per tant, no anem a deixar el poble amb més diners dels que tenia, al revés, amb molts menys. Qüestions puntuals. No hem pujat els impostos ni l'any passat ni enguany. Al revés, hem baixat alguns. Sobretot el de les terrasses de bars, un 25%, que el 2010 pagaran menys. No hem pujat l'IBI, no hem pujat les taxes, no hem pujat absolutament res. Simplement hem unificat alguns criteris i hem fet coses evidents
con que jubilats no paguen a la piscina o els xequers menys de 3 tampoc paguen, que és l'única que m'ha arreglat les taxes. Però tenim la mateixa càrrega fiscal que fa 4 anys, o menor, perquè Montoro li fica un 10% a este poble durant 2 anys. La setmana que ve pagarem 13 llibres de segon fase. Generalitat que no s'ha abonat la seva part, però estem a disposició econòmica d'adelantar les famílies que sí que han adelantat els seus diners de tornar-li-ho. Jo vull que agrair a Raquel l'esforç que la seva àrea i ella personalment han fet en esta llavor, perquè així tot quadrat, així tot molt bé, i ara falta l'última part, que és pagar-ho. Però l'Ajuntament de Silla no es troba en una situació econòmica molt bollant, però comprenc que aquests compromisos n'hi ha que complir-los i per tant anem a portar-los endavant. La setmana que ve, la segona fase de xarxa de llibres es pagarà. Què puc dir-vos del pròxim pressupost? Pues ja vos he dit que no em sembla de comentar absolutament res perquè encara està en negociacions, però sí que vos puc dir una cosa, que és millor que el passat, però millor. Destinen molt més diners a serveis socials, a educació i altres conceptes que milloren la qualitat de vida dels nostres veïns. Però també vos vaig dir una altra cosa, el de l'any que ve serà millor que el d'este. S'estan fent les coses molt bé, s'estan fent les coses en criteri, en crisma, en sentit comú, els companys estan seguint conscients de la situació que tenim, s'està peleant molt en altres administracions perquè els recursos que vinguen no isquen dels nostres impostos, o d'així de Silla, evidentment els impostos els paguem i es cobra l'Estat, qualsevol subvenció que ve, realment l'han pagat els veïns de Silla també, però és que fa anys que no venen tantes subvencions, tantes obres i tant moviment, com bé ha dit el company Pep. Realment, creguem que lo important serà que antes de que acabi la legislatura no tindrem OPEs, estarem pagant a les empreses en un període raonable i molt probablement tinguem fins i tot recursos per a fer participació ciutadana en els pressupostos, que seria el gran objectiu d'aquest govern. Si aconseguim això, si aconseguim estabilitzar, si no perdem el nord, si continuem com estem fins ara, l'economia d'aquest poble, quan acabi aquest equip de govern, estarà molt, molt millor de lo que estava fa 4 anys. I no se tracta d'una qüestió d'idoneïtat o de tal, se tracta de que quan tu no entres en un càrrec com este, el que té que fer és plorar poc i treballar molt. I este govern, el primer que va fer només entrar va ser treballar moltíssim. I els resultats estan a l'abast. A poc a poc anirem mirant-los. No n'hi ha que ser optimistes, però tampoc pessimistes. Si les coses van com van, segurament si ja eixirà d'aquest marca negra que sempre hi ha a la premsa, en mitjans de comunicació, en la fama que tenim allà on anem, com a poble en ruïna, en bancarrota i demés. Estem en el bon camí, anem pagant tot el món i aquest reconeixement a poc a poc anem tenint-lo. Alguna pregunta del públic? Si queria Andrés, no? Ara me tocaria a mi, però... No, Andrés. Sí, es muy breve. ¿A cuánto asciende el importe de las subvenciones o ayudas que se ha recibido en Silla de otras administraciones? En este año, en lo que son obres, subvenciones de obres, son al voltant de 10 millones de euros. Ve de conselleria, algún también un porcentaje del Estat y de Diputación. 10 milions d'euros des de l'any 2015 i el que duguem del 2017. En quant a personal, anem a rebre 750.000 euros de subvenció. Estem parlant de plan per a formació, per a empleo i tot allò que he comentat antes. Hem dut a Silla, hem portat a Silla, per dir-ho d'una forma explícita, no? Sinó que tot el món ho entenga, s'han dut a Silla quasi 11 milions d'euros d'entitats supramunicipals que a nosaltres al fi i al cap pues, és riquea que li hem aportat al poble. 11 milions d'euros. Bueno, la xarxa de llibres és que és en conjunt per a tota la... Ell diu concretament Silla. També, Andrés? Me pots avisar als 4 minuts? Vale. Jo sóc Salva Mestre, regidor de Transparència, Comunitat i Participació i també de Modernització de l'Administració. És curiós perquè són bàsicament tres regidories que tinc la desgràcia que no n'hi havia res fet. Vull dir, participació no existia, transparència tampoc existia i en modernització de l'administració duia anys en l'Ajuntament que no s'invertia ni un sol euro
en modernitzar ni tan sols el parc informàtic. Per tant, és partir del no-res o del molt poc en el tema de l'administració, no? Vaig a començar per participació. L'objectiu de participació, jo també vaig a fer un poc com l'alcalde i vaig a parlar més de filosofia que al millor de coses concretes. L'objectiu en la regidoria de participació és que després de la legislatura s'hagin pogut establir pràctiques de participatives que ja s'entenguen assolides, no? Que no se puga concebre la política municipal sense que aquest tipus de pràctiques estiguen. En un any és impossible, el hito més espectacular ha sigut l'enquesta popular, evidentment, però la idea de l'enquesta no és que siga una cosa anecdòtica, sinó que s'acostumbrem a que tots els anys les coses polèmiques més importants o que isquin d'iniciativa popular se puguen consultar a la ciutadania i poder decidir entre tots. Pot ser siga el més espectacular, però pot ser tampoc siga el més important. O sigui, el més important en participació és intentar canviar un poc la cultura política de la gent cap a una democràcia més deliberativa. De vegades si diu participativa, no més deliberativa, perquè la deliberació quasi que implica la participació. Quan la gent delibera, discutir sobre política i s'interessa, aleshores d'ahir la participació quasi que emergís sola, no? Una de les coses que van fer en aquesta popular va ser intentar involucrar a la màxima quantitat d'agents socials del poble en la deliberació al voltant de les problemàtiques, no? I això és el més important. També com a culminació, o una de les culminacions que hem pogut fer en el tema de la participació fins al moment ha sigut el procés de participació del centre del nou espai jove, del Parc de l'Alteró, que ha sigut una culminació en tres fases, és a dir, la primera fase, el Somia Silla, que va ser en la primera actuació del Pla Somia Silla, que va ser en la Fira de Sant Sebastià, on se va preguntar a la gent un somni per Silla, no? I ahí va estar molt interessant perquè tenia un alt poder estadístic la quantitat de gent que va ser consultada, si ho compares en la població que té el poble, no? I d'ahí ja vam traure uns percentatges que ens donava un mapeig de la voluntat del poble. I una de les coses que destacaven era, una, acabar les obres, crec que era un 15%, o sigui, molt significatiu quan t'estan demanant sols un somni, que el 15% demani això. I una altra era, o era el 5%, probablement el d'acabar les obres, i un 15% que demanava centres per a l'oci juvenil, no? Després va vindre l'enquesta popular, on se va demanar per l'ús dels centres cívics, polèmics, inacabats des de fa molts anys, i ahí se va determinar l'ús de centres juvenils i d'oci per a infantesa qüestió de joventut, no? Bàsicament. I després la culminació de tot aquest procés va ser quan, arran de l'enquesta popular, pues els diners de l'últim PEPO pues, se van a destinar, o sigui, de l'últim pla de, com es diu? El pla provincial, dobles i serveis, que són uns 180.000 euros que se va a destinar a este nou espai jove. Per dissenyar el projecte d'arquitectura, o sigui, el projecte que té que fer l'arquitecte i el que després se va fer de facte, pues se va fer un procés de participació en tot l'equip de la nau jove, on van participar 250 persones, joves, col·lectius, per tal de veure quina funcionalitat se volia en aquest espai. Bueno, si no ho compte, hi ha tres fases, no? I això jo crec que explica prou bé la voluntat que té este govern d'escoltar la voluntat popular i d'aplicar-la de diverses formes, no? És a dir, ja siga consultant directament, o sigui, en el carrer, ja siga fent una enquesta popular, ja siga fent processos participatius específics al voltant d'un projecte específic. El que a partir d'ara ja sí que queda clar, i des del primer moment això no és possible perquè un ha d'entrar, ha de fer-se en els equips i ha de veure com van les dinàmiques, però a partir d'ara la idea ja és que qualsevol procés urbanístic, o sigui, qualsevol actuació urbanística que n'hi hagi en el poble, tinga el seu procés de participació, no? A més de desenvolupar processos de participació constants i més comprensius, no? I tot això al llarg d'enguany probablement sigui el més important, no sé si per a tots, però en la meva regidoria des de luego que sí, i ahí anem a veure si despleguem coses que tampoc me vull cara estendre, però lo més ambiciós serà ara. De fet, evidentment, com hem creat la regidoria nova, personal cap, o sea, no hi ha personal de participació, i això, claro, això lastra molt la cosa, encara que en l'Ajuntament hi ha una transversalitat en els treballadors, evidentment, i sense això no s'haguera pogut fer res, òbviament.
però ahí ara estem a punt de rebre el post, o sea, un postgraduat que va vindre, que això ho estem treballant des de fa temps i s'està retrasant, per a fer el projecte més ambiciós, des del meu punt de vista és el que més ganes li tinc, el que podrem fer en aquesta persona que vindrà i com a mínim estarà 6 mesos, si no 12, per a arrencar en força, en teixir tota una xarxa de participació en els col·lectius i en tots els col·lectius del poble. No? I això probablement siga lo més ambiciós, el més interessant. El tema de, no sé com vas de temps, ja m'ha passat a 6 minuts? Vale. Pues molt ràpid. Transparència se relaciona amb modernització de l'administració, perquè, o sea, tu entres i dius, a veure, transparència, anem a fer transparència, i el primer que te topetes és que per a tindre una bona transparència necessites una administració electrònica eficaç, que uns ordenadors que no se te penxen, que quan li dones al copy-paste no se te quede penxar 3 minuts, perquè els equipaments estaven així. Entonces, claro, com anem a atendre als veïns si els ordenadors dels treballadors no funcionen, van a pedals? Entonces, este govern això ho ha tingut clar des del primer moment, n'hi han hagut inversions en hardware, n'hi està havent inversions en software, és a dir, en tot un back office software de gestió, que ens va permetre tindre una administració electrònica que va permetre que els veïns interaccionen amb l'administració des de sa casa, des de l'ordinador, va permetre aplicar protocols de gestió interna de forma que se va automatitzar directament el que té que anar a portal de transparència, directament, o sigui, tot van en còdics. Ara mateix hi ha un pla de formació que s'està duent a terme del personal de l'Ajuntament per a que el personal s'actualitzi en tots aquests procediments. I, bueno, bàsicament això. La idea és activar el portal de transparència molt breu, això està a punt d'activar-se el portal de transparència. Tampoc és el més ambiciós que farem en transparència, n'hi ha alguna més ambiciós que pot ser d'aquí uns pocs mesos ho tindrem, i aconseguir que hi hagi una finestra al poble de tota l'activitat econòmica de l'Ajuntament i que sigui molt intuïtiva, molt fàcil en un portal web. No? Bàsicament això, li passo la paraula a Valentín Mateos. Vale. Bueno, yo, visto lo visto, voy a ser breve y centrarme en diferentes aspectos. Bueno, yo por un lado llevo la Concejalía de Urbanismo, Infraestructuras y Territorio y la parte referida también a movilidad. Y ahí decir dos cosas. Una, nos encontrábamos con una situación donde los PAIs principalmente estaban enfocados no al interés general de este municipio. Los PAIs no se negociaban en el Ayuntamiento de Silla, sino que se negociaban en otro sitio fuera de nuestro término. Y eso ha cambiado. Y es cierto que a algunas personas le ha sentado mal cuando se les ha puesto encima de la mesa los intereses realmente que entendíamos que eran los que más favorecían al municipio de Silla. Como por ejemplo el silvestre, que tenía que pagar el ayuntamiento en torno a 700.000 euros y nunca se le había reclamado. O como por ejemplo era el racholar, que se pretendía que el ayuntamiento, sin estar acabado, lo recibiese y lo mantuviese y se le dijo que eso no lo íbamos a aceptar. Entonces, creo que hace falta obras de canalizaciones que las ejecutan mal, se les advierte, se les incluso comunica que se les va a exigir que la ejecute conforme estaba proyecto, cosa que hasta la fecha de hoy pues se toleraban determinados aspectos y al final el tiempo nos ha ido dando la razón. Creo que en sí ya hace falta tener un debate profundo realmente de qué municipio tenemos y hacia dónde queremos crecer, porque justamente a lo mejor el PAI que realmente más podía necesitar el municipio, como podía ser a lo mejor el Altero 2, se encuentra parado y tenemos otros a punto de ser acabados que no responden a ningún tipo de necesidad. Pues bueno, eso hay que verlo. Con respecto al tema de infraestructura, pues deciros que a lo mejor muchos de vosotros habéis podido empezar a ver que si ya su iluminación ha cambiado conforme se han ido cambiando las lámparas, ¿no? Pues la mayoría de ellas eran lámparas del señor Rus que estaban acopiadas y que no funcionaban. También fue otro problema que tuvimos con la empresa. Y no era un tema económico, sino de posicionarte en la mesa en función de los intereses que creíamos que teníamos que defender. Eso, de alguna manera, también se ha ido resolviendo. Lo digo porque al final yo lo que puedo ir haciendo es el listado de los problemas que teníamos, cómo estaban enquistados y cómo se han ido intentando resolver. Otro que muchas veces la gente nos ha preguntado era con el autobús de la fe, que muchas veces, yo creo que, y lo digo públicamente, hemos tenido y estamos teniendo mucha paciencia como ayuntamiento, pero ya en este verano se le lanzó una propuesta a la consellería donde se le demostró que podía dar una solución a la conexión con un autobús directo a la fe, sin que supusiese un incremento del coste, simplemente alternando recorridos con Picasen, de manera que
el cambio de afección pues afectase a todos los municipios y Silla pues pudiese tener en horas impares o horas pares, por ejemplo, un autobús que fuese directo a la FE y el otro que hiciese el recorrido antiguo. Eso, alternándolo con lo que eran los recorridos que tiene también el interurbano de Picassent, no afectaba luego el tronco principal. Estamos a expensas, si no recuerdo mal, posiblemente tener una reunión de aquí a 2 semanas, pero ya no vamos a tolerar más tiempo. O sea, la consellería tiene que resolverlo sí o sí, porque tiene puesta encima de la mesa una solución que no le cuesta dinero. Y luego pasaría a resaltar el tema de lo que hemos hecho por parte de la Concejalía de Cultura y Memoria Histórica, ¿no? Yo creo que había un compromiso y entendemos la cultura como una herramienta fundamental a la hora de hacer una sociedad con una capacidad crítica y capacidad de transformación. Y yo creo que todo es mejorable, pero evidentemente la oferta cultural que hemos podido tener este año ha sido una oferta cultural completamente distinta a la que se nos ha tenido acostumbrado, ¿no? Yo creo, y además es una oferta cultural donde la gente tenía necesidad de una cultura con capacidad, con crítica, como podía ser la que tuvimos con la actuación de Xavi Castillo, como ha podido ser la actuación que hemos tenido con María del Mar Bonet, como ha podido ser también tener un cine de verano durante el mes de julio que hemos llenado todos los parques, incluso con películas, con una capacidad, ¿no?, de crítica y de reflexión que creo que también es importante. Y luego el otro aspecto por parte de nuestra concejalía sería el tema de memoria histórica. Creíamos que era un trabajo necesario, son muchos años de silencio que se nos ha tenido, donde ha habido una parte de una verdad que se nos ha querido ocultar durante todo este tiempo, y yo creo que, bueno, hemos tenido las jornadas de memoria histórica que se han culminado con el libro, la presentación de Pepe Antic, yo creo que un libro con una necesidad, ¿no?, de que apareciese en nuestro municipio, en el que hay que agradecerle el trabajo como cronista que viene realizando. Tenemos también unas propuestas de cumplimiento de la memoria histórica, de eliminación de las placas donde tenemos toda esa simbología todavía fascista en nuestro municipio, y también en la medida de lo posible, con las obras de la plaza se ha intentado con un georradar localizar donde posiblemente puedes encontrarse el refugio en la plaza, y en la medida de lo posible pues trabajaremos por intentar tener subvenciones. No sé si me he pasado, pero bueno, es un poco... Vale. Sí, jo és que quan som molt pràctica vaig a... Sí que volia comentar-te a estil lo de les boletes de LED, però jo pense que no s'han canviat a tot arreu. Entonces voldria que especificares un poquet, perquè crec que encara n'hi ha carrers que sofrixen... Y se, bueno. Si no me recordé mal, tenían, van en diferencia, pero una banda tenía una serie de bombetes o que ya estaban instaladas, que nosotros al final lo que le iban a exigir a la empresa era tens que cambiar el tipo de lámpara de alguna manera que esté instalada y hem de instalar una que va a ser el diseño y el tipo de lámpara que consideraban que mejor podía cumplir las seues características, ¿no?, en función de la luminaria que podían tener. Esos son ya los que teníamos instalados. Teníamos otros que estaban suministrados, acopiados, pero no estaban instalados, que lo que hemos hecho ha sido tornarles y ver qué tipos de lámpara quedaba para poder instalar. Y ese es, yo creo que estamos aproximadamente en un, era voltant del 40% de totes les que tienen que suministrar, que ya les tenim, quedaría pendent per suministrar, ¿no? També moltes s'han col·locat en el polígono, però a banda, en això nosaltres no arribem al 100% del poble. Però sí que és de veres que tenim altres projectes en el que se va plantejar la substitució de la tota la luminària, ¿vale? I a banda també, des del projecte esto del PIB, que portaven parats més de 6 anys, també tenim un projecte d'eficiència energètica que entenem que els vials principals del municipi han d'entendre també una tipologia luminària un poquet més acorde a lo que correspon. Però, evidentment, encara queda molt per fer. Bueno, yo un inciso, Salva ha dicho que yo era la concejala de Bienestar Social, también quiero decir que soy la concejala de Bienestar Social y Salud Pública, ¿vale? Entonces voy a explicar un poquito Bienestar Social y luego mire a Salud Pública.
En primer lugar, decir que este verano hemos hecho un programa nutricional de alimentación para niños, que creíamos que eran 2 meses, los cuales los niños de inclusión social no podían permitirse el lujo de ir a ningún sitio. Entonces, este programa era tener a los niños durante 2 meses con su alimentación. Incluso junto a la Concejalía de Juventud y a la Concejalía de Deportes hemos podido darles unas extraescolares durante esos 2 meses. También agradecerle a mis compañeros eso. Y decir que ha ido muy bien, que ha funcionado muy bien, que esos niños no se han quedado sin alimentación y sin extraescolares. Decir que también hemos recibido una subvención de pobreza energética para luz y gas, ¿vale? Las cuales las familias más de inclusión social han podido optar a ellas, ¿vale? Hemos recibido otra subvención para alquileres, también para personas que realmente lo necesitaban. Y estas dos subvenciones se han terminado, pero aprovecho para decir que nos ha llegado una nueva esta semana de Diputación, que durante estos 2 meses, hasta el 31 de diciembre, tendremos ayudas de luz, agua y gas. Un inciso siempre, serán siempre baremadas, ¿vale? Luego decir que seguimos trabajando en conjunto con Cáritas, ya que hacen una gran labor. Incluso hemos puesto en marcha la interparroquial que tenían hace muchos años y nos reunimos durante 3 meses, nos reunimos una vez cada 3 meses para poder hablar y aportar lo que cada uno crea conveniente. En bienestar social yo creo que era lo más importante, seguramente me dejé algo porque son muchísimas cosas las que hacemos y las que no se ven, pero las sufrimos durante todos los días, ¿vale? Y en salud pública, pues decir que seguimos con la gimnasia de mantenimiento en los 3 puntos diferentes, como siempre se ha hecho, en el Colegio Reyes Católicos, el pabellón y el hogar de los jubilados, ¿vale? Decir que hemos hecho varias charlas en los jubilados de alimentación saludable y decir que hemos colaborado en una gran feria, ¿vale?, de animales, firmando un convenio con el Hospital Sur, Protectora de Silla, Ayuntamiento. Ha sido un fin de semana entero, el cual el primer día se hizo un casting de perros, el segundo día se hizo una feria en la cual colaboraron muchas protectoras. Esta feria hemos intentado que sirva para concienciar a todos los vecinos de Silla, ¿vale?, y que sepamos la responsabilidad que tenemos al tener un animal. Estamos muy contentos con el resultado. De hecho, después de esta feria hemos querido trasladar esta concienciación a todos los colegios de Silla, de las cuales se están haciendo unas charlas para todos los niños y adolescentes muy didácticas. Todas estas charlas van dirigidas por la protectora Proda, si no me equivoco, y son totalmente gratuitas, ¿vale? Y nada, yo nada más. Muchas gracias. Bueno, yo tengo que decir que en el mes de junio me reuní con vosotros, simplemente os pedí un local para recoger a los niños que están discapacitados en silla, voluntariamente. Tenía de todo, médico, ayudante en pintura, de todo, todo gratuito. Estoy esperando desde el mes de junio que me contestéis. Ahora ya no hace falta porque ya sigo estando donde estoy. Simplemente es eso, si tanto hay... Así es, en el mes de junio viniste, te reuniste con la concejal de Bienestar y Salud Pública y conmigo, y lo que nos trasladaste es que estabas haciendo desde hace muchos años una labor en Picassent, creo recordar, que allí pues ayudáis a gente, pues en este caso gente mayor, gente joven, discapacitados, psíquicos, físicos, es decir, una gran labor, y la verdad es que lo vimos que estaba muy bien. Era el mes de junio. Nosotros lo pospusimos para tratarlo después de verano. Lo estuve hablando con los técnicos y es verdad que eso no es un local y ya está. Eso teníamos que ver, el convenio, si es posible, no es posible, por seguridad. Y entonces lo estuvimos estudiando y la verdad es que no le encontrábamos la forma y la vía legal. Entonces, sí es verdad que a lo mejor tendríamos que haber llamado para decirte, oye, ven aquí, explícanos la experiencia, explícanos cómo lo hacéis allí, porque realmente, según lo que los técnicos nos comentaron, no le veían la... Sí, los técnicos sí que pintan. En un ayuntamiento sí. En un ayuntamiento los técnicos siempre pintan.
en un ayuntamiento los técnicos siempre pintan. Siempre pintan porque son realmente los que nos hacen cumplir la ley y que nos dicen exactamente la legalidad de cualquier acto o cualquier actuación que tú quieres realizar. Bona nit, moltes gràcies per estar ací. Soc la regidora de festes. Esta regidoria és la més visible, ja que està sempre en el carrer i, per lo tant, crea també molt de clima d'opinió. Se treballa en tot el teixit associatiu del poble, per lo que és un poc complicat, perquè és moltíssima gent i cada un tria per ell. I entonces gestionar tot això és un poc complicat, però bueno, així estem treballant perquè tot funcioni i tot rode. El primer que se fa en l'any és la cavalcada dels Reixos. És una cavalcada cada any, l'anem a fer més participativa en tot el teixit este associatiu del que estic parlant. L'any passat va fer un canvi i este any estem tornant a treballar per la mateixa banda. En el mes de febrer d'aquest any vàrem fer una enquesta popular que bé ha dit Salva. Aquesta enquesta popular no és vinculant, però sí que nosaltres la tinguérem en compte per a realitzar les festes. En aquesta enquesta va eixir clarament que el poble no vol maltracte animal, per tant no han fet aquest any bou envolat ni bou en corda. També s'han tingut en compte que se va decidir fer dos dies menys de bous, en el que inicia Estalvit s'ha regenerat per fer altres coses, perquè la gent que no li agraden els bous tinguin altres activitats. Notablement, el dia més important va ser el sopar popular, Xuntaesi. Varen participar prop de 2.000 persones i va ser una nit molt, molt xula, on estaguera molta gent i va ser un dia diferent de nou fet en el poble que no s'havia fet mai. Per altra banda, també la novetat de les festes va fer ser el trasllat als barris. De normal era tot centralitzat ací en la plaça. El poble s'està fent gran i els bars dels altres parts del poble també estan molt agraïts perquè ells se traslladen a les festes i s'ha beneficiat econòmicament en els barris, que antes no era així. Després també dir que l'èxit del 9 d'octubre va ser unes paelles on vam gaudir 3.500 veïns en aquell dia i va eixir en línies general molt bé en algun apuntament que ja estem treballant perquè l'any que ve no isquen aquestes cosetes. I després res, parlar també del món de les falles, que és el que més es ocupa en l'any. Van prenent el mes de juny i setembre a fer les seues proclamacions, ara ja tenim les presentacions i Xina mos ocupa tots els caps de setmana. Moltes gràcies. Sí, una pregunta. Bueno, yo lo primero que quería es agradeceros o agradecerles a ustedes todos el tema de la educación vial. Ya he visto que han hecho el parque. Saben que se lo he propuesto hace ya mucho tiempo. Le agradezco que por lo menos hayan hecho el parque Valentín. Está señalizado. Saben que llevo ya más de 16 años intentando que se haga educación vial en los colegios. De momento lo hemos conseguido. ¿Qué les voy a decir? Espero que esto siga adelante, porque en los 16 años con ustedes he conseguido más en un año que en los 16 años anteriores con los gobiernos, tanto nacionales como autonómicos. Porque en 2005 estuve con el presidente de la Comisión de Seguridad Vial en el Congreso de los Diputados, una reunión de una hora, y la verdad es que no sirvieron para nada. El último que estuvo, el primero fue el señor Jordi Janet y Guas,
y el segundo que ha estado ahora era Pere Macías, este no me ha cogido ni el teléfono. Por lo tanto, y del autonómico ni hablo. Por lo tanto, agradecerles que ustedes ya por lo menos han hecho el parque. Espero que siga adelante. No me quiero extender más en el tema porque se está haciendo tarde. Lo segundo era lo que el señor Melero ha expuesto, lo de la avenida Alicante. Espero que sea verdad, porque ya cuando estaba Baisauli, que estaba Reyes Católicos abiertos de Hernán Cortés a la Plaza España, ya me lo dijo, no se hizo. Serafín, ni me escucharon, y ahora por lo menos ustedes de momento me han escuchado. Me han dicho que sí, que para el año que viene estará. Espero que sea verdad. Y nada más, no me quiero alargar más porque es de noche y vuelvo a reiterarles. Gracias por lo menos por el parque. ¿Sí? A ver, yo quería comentar algunas cositas con vosotros. Desde luego yo cuando se constituyó el nuevo ayuntamiento no esperaba que arreglarais la paz en el mundo. Pero bueno, en la medida de las posibilidades y de lo que tiene que hacer el ayuntamiento, pues la verdad que yo, más que contento. En el área de educación, la verdad que yo estoy contentísimo. Siempre hay cosas que se pueden mejorar, pero la parte que me toca como miembro de un APA y como padre de una cría a nivel escolar, el tema escolar, yo estoy bastante contento y no tengo nada que contar ahí. Lo que has comentado del tema de las obras, pues mira, yo este verano he hecho loas del responsable de que las obras se hicieran en verano, porque por primera vez en 18 años yo no he tenido ruido en el mes de agosto. Y se ha arreglado una calle que hacía falta arreglarla desde hace 18 años. Como aquí dice el vecino, yo he visto cosas que en este pueblo no se habían hecho en 4 legislaturas largas. Y claro, la sorpresa es que los gobiernos anteriores eran unipartido, con algunos partidos, y en este caso con 4 partidos, da la impresión, por lo menos la que me da a mí, de que se ha hecho más en año y medio de lo que se había hecho previamente en 16 años. Claro, siempre quedan pegas, ¿vale? Siempre quedan pegas. Por ejemplo, ahora estamos en otoño, falta podar muchos árboles, por lo menos los que yo veo. Lo que son las alcantarillas, todavía muchas, están colapsadas. Pero claro, yo veo que se arreglan las calles. Claro que me causa molestia el dar vuelta con el coche o a veces incluso tener que ir como aquí en la plaza por tanto hierro, pero bueno, yo entiendo que eso se hace para luego solucionarlo. Las pequeñas suelen ser esas, el tema de los contenedores, sobre todo me lleva la sorpresa, no sabía que lo llevaba también lo de los contenedores una empresa, pero claro, hay un inciso, y es que claro, yo pago religiosamente todos los meses mi cuota o mi tasa por tirar la basura. Y entonces, claro, el que se pague o no se pague tarde ya no depende de mí. Y yo pago religiosamente, y creo que bastante. Las fiestas yo las he disfrutado este año, claro, las he disfrutado en el centro del pueblo y las he disfrutado en los barrios. Pegas que veo ahí, que a veces son los bares los que lo ocupan todo. Y yo tengo una pega también con un bar. Y pensaba preguntar, oye, ¿hay algún límite a la disponibilidad de un bar, de una acera pública, por donde ni siquiera puede pasar la persona? Porque es que además estoy obligado a pasar por una zona donde hay veces que es que ni puedo pasar. Tengo que rogar, por favor, que se me aparten para poder pasar. Pero claro, en general satisfecho. No sabía el tema de las cuentas cómo iba. Claro, la sorpresa que me llevo es 11 millones viene a ser aproximadamente casi el 90%, 95% del presupuesto anual. Con lo cual significa que por cada euro que ha puesto el ayuntamiento se ha recibido un euro de fuera. Y encima la subvención tuya, me cuenta Trini, alguna subvención más, pues mejor que mejor. Entonces, ojalá siga esto así. Pero yo, sobre todo, el cambio es la disponibilidad por parte de los concejales del ayuntamiento, porque yo he estado de disponibilidad en 4 legislaturas, no la he visto, la disponibilidad de la gente que está gobernando en el ayuntamiento en atendernos a los vecinos. Claro, ¿qué le voy a preguntar yo a Salva Mestre? Porque se valen todo en cosas, pero el simple hecho de que se haga esta reunión, que creo que ya la segunda, pues ya demuestra algo. Ojalá fueran más, ojalá el año que viene, además de presentarle los presupuestos a la oposición, pues previamente a lo mejor se lo presentéis al pueblo para que por lo menos en una mínima parte podamos decidir, ¿qué te digo yo?, 100.000 euros, 1.000.000 de euros. Pero claro, para eso nos tenemos que ir habituando también nosotros a saber de qué, cómo funcionan los presupuestos, qué podemos aportar y tal. Pero vamos, en general, ¿qué quieres que te diga? Y todavía, ojalá que no tengamos que ir
a bienestar social, ¿vale? Pero vamos, sí que es verdad que la gente no le basta solamente con lo que se haga en el ayuntamiento. Hay muchas más cosas que inciden, tú lo has comentado, tú decir, no es que venga de Madrid, es que viene de Washington, viene de Bruselas, viene de Valencia y toca cambiar muchas cosas. Solo lo del ayuntamiento no basta y lo estáis viendo vosotros, pero por lo menos la satisfacción que me llevo yo de ver que en Silla las cosas van a mejor, no perfectas, pero a mejor, la verdad es que es loable, por eso yo también os doy las gracias. Bueno, yo ahora una cosa que sé que no es de Silla, escuetamente, pero sí que me agradaría que preguntar, y eso va para José, cómo está la historia, si se puede hacer algo en que la empresa que ha senanato o ha rescindido el contrato, lo que siga de Renfe, si se puede denunciar, si se puede hacer, si el pueblo puede hacer algo por él, para poderlo conseguir. La pregunta del ascensor, si voleu, la dicen para el final. Si es que, de todo lo que han comentado Andrés y Juan, tú, por ejemplo, no sé si voléis decir algo, y a lo mejor al Google comentar algo de lo que se ha dicho. Pero a banda de eso. Vale, pues primero es dos y acabes tú en la cosa del Renfe. Ah, vale. Mira, sí. Andrés, el tema de presupuestos participativos, la opción es que llegue el momento que no tengamos que pagar nada de años anteriores, que no hay que pagar cosas de tal, y que haya una disposición, pues no sé, 100.000, 150.000, 200.000, 50.000, lo que pueda ser, pero que vengan a una mesa y que la gente libremente pueda decidir, pues yo creo que esto está flojo, yo creo que hay que gastarlo al otro, y que sea libremente el pueblo el que elija. Claro, eso implica también una cultura por parte de los ciudadanos, que esto se llene, que la gente sepa cómo se puede gastar, que hay limitaciones, bueno, que el presupuesto está muy encorsetado prácticamente, que hay decisiones políticas que se arrastran de muchos años y hay que seguir manteniéndolas, pero hay que empezar por participar, por llevar esto a la gente, a los que estáis ahí, por llevar esto a los colegios para que los niños también opinen sobre qué es un pueblo, cómo se gestiona, cómo tal, hay mucha transversalidad. Pues ese es el objetivo final. Yo creía que esta legislatura no podríamos hacerlo. Ahora soy más optimista. Soy más optimista, porque las cosas van yendo bien y al final, pues bueno, es acabar una muestra de lo que queríamos hacer, es decir, mejorar todo relativamente, todo es mejorable, se hacen errores, yo el primero, lo reconozco, por tanto no hay que meterse flores ni medallas, estamos aquí para cumplir un objetivo, creo que estamos consiguiéndolo, que era, tenemos un pueblo, una situación, y cuando se deje tiene que estar mucho mejor, vamos por ese camino, con los errores, con tal, pero hay que aumentar la participación. Y no puede ser que yo, en cierto modo, os agradezco a los 8 que estáis allí, pero ahí sois 8 y aquí somos 9. Espero que con el tiempo haya 100 personas y aquí 9 respondiendo, ¿no? Y que cualquiera que venga dentro de muchos años sepa que tiene que estar aquí 1 o 2 veces al año respondiendo por su gestión. Eso sería lo ideal y lo idóneo. Pero bueno, poco a poco los agradecidos somos nosotros con vosotros y yo creo que esta dinámica con el tiempo cambiará. Cambiará porque la gente quiere respuestas, quiere otra forma de hacer política. Bueno, y lo que pasa en Estados Unidos espero que no pase aquí. Es decir, nosotros vamos hacia arriba y ellos van hacia abajo, claramente. Pero bueno, eso ya se apañan ellos. Nosotros ya tenemos bastante con lo que tenemos aquí. Vale. Ahora, para completar eso que está diciendo Iván, el tema del presupuestos participativos, el problema que tiene en cuenta el problema del gobierno es que el presupuesto está tan pillado por el deute y tal que no hay partida de inversión. Las inversiones que se han hecho han sido en fondos propios. Es decir, yo solo les puedo hacer presupuestos participativos si tengo partida de inversión propia, pero no la tengo. Lo que ha comentado más de millones de euros que se han trepado de inversión han sido de fuera. Y a banda de eso, yo tengo muchos problemas en la filosofía de los presupuestos participativos tal como normalmente se plantean. Ni hay tantos dineros para que eso gaste la gente. Tinc dubtes en això. Pot ser, a lo mejor, una cosa, ja veurem si ho implementem així, o una altra cosa que a mi me pareix molt més interessant i és ser capaços d'articular un mecanisme de proposta permanent ciutadana que me jerarquice demandes que permeten que me marquen a mi l'agenda de les inversions. És a dir, no dir agarre una part per a que la ciutadania demane, sinó tindre una constància constant
de lo que la ciutadania vol per a que me marquin l'agenda de totes les meves inversions. Me pareix molt més ambiciós que simplement apartar un 10 o un 20%. De totes formes, en el moment que comencem a volar més en la part d'inversions, ja anirem veient com heu. Però també dependrà d'algunes coses que tinc pensades fer des de la regidoria i en funció de com funciona tot això ja anirem veient d'això un any com ho fem i ho discutirem. L'alcalde sí que volia comentar algo i acabem amb la pregunta de lo de la Renfe. Sí, volia comentar algo, Andrés. Has dit una cosa un poquet, ha passat un poquet per damunt, però sí que és de veres que te l'ha agarrat al vol i és molt important, i és el soroll o les molèsties dels bars i dels locals. Has dit antes això. Pues mira, volia comentar-te que quan entri, fa un any i pico ara, de cada 10 reunions que tenia en l'Ajuntament, de cada 10 reunions, 6 o 7 reunions d'elles eren per molèsties de veïns. D'acord? Entonces, dic, a Sònia, que fica-li solució. De cada 10 reunions, 7 d'elles són per a molèsties dels veïns en bars, en casals, en locals socials, entitats esportives, etc. Tot allò on hi ha un grup de gent molesta, d'acord? Pafs. I entonces, varem decidir, parlant amb els tècnics, varem decidir de anem a veure com podem erradicar aquest problema, perquè el problema estava en que n'hi havia persona que tots els dies li muntaven les caires, el que és la terrassa, els bars, i la muntaven a l'estat del matí quan l'ordenança marca les 8. Fallos com ixos un montó, o tanquen més tard del que marca l'ordenança, o fan més soroll, o arrastren les caires, és a dir, o fiquen les caires fora de la ratlla que està marcada. Això era el 70% de les queixes que n'hi havien, però sí que és de veres que no tenia com donar-li solució. Per què? Perquè l'administració és molt lenta i entonces no hi havia ninguna ordenança ad hoc en la qual un policia podia sancionar a eixe bar o a eixe local per haver fet eixa negligència. Era un procés molt farragós en el qual no s'arribava mai al final. Què hem fet? I ahir és on jo vull acabar. Hem tret una ordenança que es diu Convivència Ciutadana, una sèrie d'ordenances en la que el policia ja pot tindre la potestat de quan ixa taula està fora de lloc o ixa bar a ficar més taules de que el que responen, per tant vostè no pot passar en la seva filla i li està molestant i té que baixar-se a la acera, automàticament poder ficar-li una denúncia. I això és el que ens donarà la garantia de que la primera vegada segurament ho farà, la pagarà, i la segona vegada no ho farà per no pagar-la. Cosa que antes pues, n'hi havia un poc més de llibertat. I sí que és de veres que nosaltres, a més, estem així per a governar, però per a governar per a tots, no per a uns quants. I entonces, si la gent requereix i necessita tranquil·litat i necessita viure a gust, viure tranquil·la i sense ningú tipus de soroll, pues, per això nosaltres hem de ser garants de que ho puguem fer. I el que hem creat ha sigut aquesta ordenança que és de convivència social. Que eixirà, no han volgut dur-la a este plenari perquè duiem les ordenances fiscals i entonces no volíem mesclar-les. Les durem en el plenari segurament de desembre, perquè si en novembre duguem al plenari el que són el pressupost, en desembre segurament durem aquestes ordenances. Vale. Vale. I acabem amb Melero, que contestarà la pregunta de què passa en l'ascensor de l'estació de la Renfe, que pareixia que s'anava a fer i al final no se fa. Ja recordo que m'ho preguntar, crec que va ser febrer passat, Rafi, i se varen comprometre a posar-nos en marxa, i efectivament se van posar en marxa i varen vindre a fer-lo. Pues què passa? Pues passa que és una obra que no depèn de l'Ajuntament i depèn d'una institució, que és una institució que així té pues, una oficina, però que realment on viu és en Madrid, que és Adif, no sé, d'infraestructura ferroviària, és Adif. I què va passar? El que va passar va ser el següent. Quan se licita una obra, ahí se presenten i diuen, bueno, pues esta obra val 2 milions d'euros, no? Per posar una xifra redona. Entonces se presenten les empreses i les empreses volen obra. I què fan? El que fan és dir, buah, jo aquesta obra te la faig per 1.500.000 euros. Te faig una rebaixa del 25%, del 30%. I arriba Dragados i va dir, jo te faig una rebaixa del 43% del preu de licitació. La DIC diu, de maravilla, estupendo, m'estalvia el 43% dels diners públics. En un principi això pot tindre una certa lògica, no?
des del punt de vista de la gestió de recursos públics. Però moltes vegades, si aquest tipus d'ofertes n'hi ha que anar molt al tanto perquè acaben passant coses pues com la plaça d'Espanya, que és un cas molt semblant al que te vaig a contar. Arriben aquestes persones així, comencen a treballar, amb la problemàtica que suposa el tindre que tallar les vies i, per tant, el ritme de l'obra no era un ritme com el que s'esperava, ja comença a haver ahí una sèrie de problemàtica, una sèrie de friccions entre Renfe i Adif, que són dues coses distintes. Una és el que explota les vies i els trens i l'altra és el que explota les infraestructures, perquè n'hi ha que comencen a haver ahí una sèrie de friccions entre el trànsit viari, la infraestructura pròpiament dita i l'empresa. Perquè n'hi ha que posar a molta gent d'acord, a molta gent, i tindre en compte que l'estació de Silla, pues, ixen estrès de la Fort, passen estrès de mercaderies, tenim una estació de contenidors i damunt som el punt on s'ajunten les vies de Xativa i Gandia. Pues, tota aquesta problemàtica n'hi ha que posar-la en context. La primera fricció se produeix ahir i comencem, pues, això, a anar més espatllet de lo que ja ens agradava, ja donàvem en compte que allò no avançava, però és que el pitjor de tot va ser quan comencen a fer cates i troben que el nivell freàtic, l'aigua, estava molt més alta de lo que ells pensaven que havia d'estar quan forades per a fer l'ascensor, i aleshores les actuacions que n'havia que fer per a solucionar ixe imprevist, el preu que t'havia oferit ja no m'eixien els comptes. Ja no m'eixien els comptes. Se'n van a parlar l'empresa amb el Adif, i des d'Adif li diuen que això t'has compromès tu a fer-ho per ixe preu i que tu t'apanyes en ixe preu. I entonces te diu, pues muy bien, al dia següent arreplega i se'n va. Per què fa això? Pues per lo mateix que ho va fer el de les obres de la plaça d'Espanya. Ha sigut pràctica habitual durant molts anys i és una cosa que jo crec que en bon criteri les noves administracions o la nova administració està tallant de socarrel, que són els modificats. I què són els modificats? Pues lo que passava en el Palau de les Arts i les Ciències. Tu dius, això val 100 milions d'euros. El de l'empresa diu, jo t'ho faré per 75. I acaba costant 450. I durant tot aquest temps feien modificats d'obra, que significa que, ah, mira, m'ha trobat un problemeta i aquest problemeta m'incrementa el cost de l'obra en tant. Pues no passa res, jo t'ho arregle. Clar, això el que passa és que tu, quan t'has quedat a l'obra, t'has deixat fora moltes empreses que efectivament havien ofert un preu més alt que el teu, però que era més raonable que el que tu estaves oferint, perquè era més objectiu, no? I això s'està tallant. Entonces, li diuen que no li van a modificar. Esta gent s'agarra i se'n va. Quin és el problema en el que se trobem ara mateix? El problema que se trobem és que mentre l'obra està a licitar i les dues parts no arriben a un acord, no se pot tornar a licitar, i això Dragado se ho sap. Ara té la paella per el mane. Què és el que passa en la plaça d'Espanya? Mentre no s'arriba a un acord, no poden fer absolutament res, perquè és el titular de l'adjudicació administrativa, és Dragados. I el pitjor que va passar en aquest cas és que acaben resolvent-ho en els tribunals, perquè entonces ens podem anar perfectament a l'any 2025, pleit darrere de pleit. Nosaltres vam tindre una reunió amb el gerent d'Adif, que vam vindre, i les cares d'aquestes persones, tenia que dir-ho, pues arribaven a terra. Arribaven a terra perquè saben de la problemàtica de l'estació de Silla i saben que porten 10 anys pegant-li voltes al nano i saben que hi ha una vergonya el que està passant en l'estació, que no compleixen la legalitat i que tenen que donar una solució. I les persones pues, se van comprometre, mos demanaren temps, i això és el que estem donant-los ara, un poc de temps. Jo suposo, Vicent, que fins al final d'any, però molt més de temps ja no n'hi ha, perquè solucionen el problema. Se van comprometre a fer totes les accions possibles, també de veure que ens van trobar que en Madrid no n'hi havia govern, per tant no n'hi havia ministre de Foment, la ministra de Foment que n'hi havia la van fer presidenta de les Corts espanyoles, i suposa que allí ningú volia firmar res ni volia ningú saber res de res. Esperem que ara, en la nova situació, pues bueno, pues se reprenguen temes que estan, diguem, dalt del tot en la pila de papers. Però això és la situació que tenim respecte de l'ascensor. Una espinita clavada, saps?
però que també és de veres que ens causa molta frustració per lo lluny que ens queda l'administració, per la particularitat de l'administració que és una administració que té bula papal per a fer el que li dona la gana tota la vida, com ha sigut les ferrovies de l'Estat, i que no serà fàcil, ja vos dic jo que no serà fàcil, perquè a més, si l'empresa Dragados va ser capaç de parar el canal de Panamà, pues ja me dirà si no serà capaç de parar l'ascensor de l'estació de Silla. Bé, si no n'hi ha ninguna pregunta més, són les de menys 10, anem per finalitzada la sessió de rendició de comptes. Gràcies a tot l'equip de govern, gràcies als assistents i a casa.